Hola, et presentes al C2 de la Junta Qualificadora? Si és així, segurament hauràs fet algun examen d'una convocatòria anterior i pot ser que tingues algun dubte a l'hora de respondre els exercicis de triar la resposta correcta. Si és així, queda't perquè ara t'explicaré quines són les respostes correctes i, a més, el perquè de cadascuna de les respostes. Comencem. Abans de començar, he de dir-te que perquè entengues totes les explicacions has d'haver estudiat anteriorment tota la teoria exigida en el nivell C2. Si no l'has estudiat encara, jo et dono l'opció d'estudiar-la amb mi, en classes particulars, o bé tens l'opció de fer el curs en línia que trobaràs en el web anaclasses.com. Et deixo tota la informació en la descripció. Però, si ja l'has estudiada i vols saber quines són les respostes i el seu per què, continua, que ara te les explicaré. Molt bé. Comencem amb l'examen del C2 de la Junta Qualificadora de la convocatòria d'octubre de 2018. El primer text que trobem en l'examen és: el consum de sèries monopolitza gran part del temps d'oci que abans dedicàvem a llegir. Molt bé. Comencem amb la primera pregunta, la pregunta número 6. L'opció correcta és la A. Reconfortar-nos. Molt bé, per què és l'opció correcta? En l'opció B i C, fixa't que et donen una opció de pronoms febles. Així, no caldria afegir cap pronom feble, perquè si mires l'oració, posa a voltes ens diem per reconfortar-nos. És a dir, no fa falta substituir cap altra informació, la tenim tota en el text. No falta un complement directe, no hi ha cap informació que falta, per la qual cosa no hem de posar un pronom feble. La pregunta número 7, l'opció correcta és la B, a mitges, ja que fa referència a que alguna cosa l'hem deixada a la meitat, no? Per què és a mitges? Aquesta expressió s'utilitza en el context que estem veient així. Així estem parlant d'una novel·la, d'una cosa física, no? A mitjan no s'utilitza per a coses físiques, bé? S'utilitza en un altre context. I a meitat aquesta expressió no existeix. Ahí sobraria la A. Meitat o meitat és la meitat d'alguna cosa, però d'alguna cosa física. Pots dir, he menjat la meitat d'un meló, o la meitat d'una poma, o la meitat. Estan correctes les dues. Però l'expressió a meitat no existeix. En la pregunta número 8, l'opció correcta és la A, d'encomanar-nos-hi. Molt bé. Així és una pregunta de pronoms febles, aleshores ves al text per poder entendre-la millor. Així has de llegir abans tota l'oració, que posa: dedicarem l'estona de lectura de qualitat que ens reclama des de fa dies per acabar-la, o, simplement, per acabar d'encomanar-nos-hi. Molt bé. El verb encomanar-nos, més concretament l'infinitiu és encomanar-se, és encomanar-se a. És un verb que porta implícita la preposició a, d'encomanar-se a algú, per la qual cosa sempre haurà d'anar acompanyat d'una informació introduïda per la preposició a. Si et fixes, en l'oració no està la informació introduïda per la preposició a. Per això hem d'afegir el pronom feble i, perquè i substitueix a quina cosa ens encomanem. Bé? Molt bé. La pregunta número 9, l'opció correcta és la C. En un sopols. És una pregunta de lèxic, més concretament de frases fetes. En el web pots descarregar-te les frases fetes que més solen aparèixer als exàmens per llegir-les i que et sonen. En un sopols significa en un instant. En un instant. Per tant, si mirem el context, és la que queda bé, ja que a pols, que seria amb un esforç físic, o a les palpentes, que s'utilitza quan, per exemple, tu estàs a fosques i toques perquè no veus cap cosa, no? Per context, l'única que encaixa és en un sopols. La pregunta número 10, l'opció correcta és la C, cadascú.
És cadascú perquè en aquest cas necessitem un pronom. No necessitem un adjectiu, que és el que serien l'opció A i l'opció B. En la pregunta número 11, l'opció correcta és la B. S'ha deixat. S'ha deixat. Així no hem de substituir res. No ens fa falta substituir cap cosa. Per això no usem ni l'opció A ni l'opció C, que les dues tenen un pronom feble. En la pregunta número 12, l'opció correcta és la A, del hit. Hit és un anglicisme, no té traducció al valencià, per la qual cosa s'ha d'escriure igual que en anglès, però haurà d'anar en cursiva. La pregunta número 13, l'opció correcta és la B, l'han revifat. És una pregunta de pronoms febles, però també podria ser de lèxic, ja que així apareixen diferents verbs. D'una banda, pel que fa al verb, revifat significa reviscolar, revivar. Bé, el verb de l'opció A, revivat, existeix, és correcte el verb. Revivar, revifar i reviscolar són sinònims. És a dir, ahir la que descartaríem ja pel verb seria la C, reanimat no encaixaria. Però per què és l'opció B i no la A? Doncs perquè així ja entra el pronom feble. Sempre hem de preguntar al verb què per trobar el complement directe. Si preguntem al verb què han revifat, la resposta és la ràdio. La ràdio seria el complement directe. En l'oració no està la informació de la ràdio, és a dir, falta incloure el complement directe. Per tant, per això, la ràdio la substituïm amb el pronom feble la. I l'opció A no és correcta perquè té ahí un complement indirecte que no té cabuda. La pregunta número 14, l'opció correcta és la C, atrapar nous públics. Ja que l'opció A, la D, s'ha d'atrapar sobre, i l'opció B, enxampar nous públics, sí que és de veres que enxampar és un sinònim d'atrapar, però és molt col·loquial. És molt col·loquial. I una cosa que has de tindre en compte és que en textos d'aquest tipus sempre s'utilitza la manera més formal i més professional. Aleshores, encara que siguin sinònims, enxampar i atrapar, quin és més formal? Atrapar. Doncs per això has de triar atrapar. La pregunta número 15, l'opció correcta és la C. S'està veient afectada. Molt bé, s'està veient afectada. Així, podries pensar que per què no és correcta la A, ja que estem parlant d'un fet i un fet sempre és millor exposar-lo amb un present que amb un gerundi. Doncs la A no és correcta perquè té ahí el pronom feble i. Té el pronom feble i. Aquest pronom feble i faria referència a per quina cosa es veu afectada. I aquesta informació ja està en el text. Així posa, un determinat tipus de novel·la es veu afectada per les sèries, perquè així podria ser correcte dir s'està veient afectada o es veu afectada. Bé, podria ser correcta la A sense el pronom feble i, però l'opció correcta és la C. I l'opció B, s'està veient, eixa no és la correcta conjugació del verb. Veient no és correcte. La pregunta número 16, que ja passem a l'altra part del text, la pregunta número 16, l'opció correcta és la B, accés il·limitat. És una pregunta d'accent i de grafies, ja que accés porta l'accent tancat i il·limitat necessita la geminada. La pregunta número 17 és una pregunta de relatiu. L'opció correcta és la C, amb el què. Amb el què. Així la A i la B no serien correctes perquè no necessitem un relatiu tònic en el text, ja que si vas a l'oració de la 17, posa, en comparació amb el cinema, el teatre o un concert, o amb
el que costava un disc o un CD, eixe amb el que també podria substituir-se per amb els diners que et costava. Bé, eixe el seria com les expressions en castellà que feien con lo que te costava. Aleshores, aquestes expressions del lo neutre, que sempre són una mica conflictives, en aquest cas, la traducció o la forma correcta d'escriure-la era amb el que. Molt bé, la pregunta número 18, l'opció correcta és la A, multiplataforma, tot junt, perquè és una paraula que porta prefix i no s'ha d'escriure ni separada ni amb guionet. La pregunta número 19, l'opció correcta és la B, oferir al comprador. Molt bé, és una pregunta de pronoms febles també. Si vas al text, on està el número 18, llegiràs, quan en realitat les dues opcions haurien d'estar integrades i oferir al comprador de llibres físics un enllaç a la versió digital. Molt bé. Ahí el verb de l'oració és oferir. Si preguntem al verb, per trobar el complement directe seria què oferir? La resposta és un enllaç. Aleshores, el complement directe ja està dins de l'oració. Molt bé. Aquí, no? El complement indirecte, al comprador. Per això, l'opció correcta és la B. L'opció A, fixa't que ahir hi hauria un pleonasme. Està escrit al comprador i a més un li, que és un pronom feble de complement indirecte. Això és una repetició. I oferir el comprador, ahir faria la funció de el comprador com a complement directe, cosa que no és així en aquest cas. La pregunta número 20, l'opció correcta és la B, una de les quals és... Molt bé. Així, ves al text i posa vens una experiència en múltiples plataformes, una de les quals és el paper. Molt bé, així estem usant un relatiu tònic per a fer referència a una de les múltiples plataformes. Bé? Podria ser la A una anès, però sí que és de veres, perquè aquest pronom feble en podria substituir a de les experiències multiplataforma, però sempre hem de triar la manera que més coherència i que menys ha de fer pensar el lector. No? Aleshores, entre una anès, una de les quals és, té molt més de coherència, una de les quals és. S'entén millor a què et referisses. Molt bé, la pregunta número 21, l'opció correcta és la C, Smart TV. És un anglicisme, per tant ha d'anar en cursiva o entre cometes. La pregunta número 22, l'opció correcta és la A, el d'incloure-hi enllaços. Molt bé, així també tenim pronoms febles. Si vas a l'oració, posa. A més, la digitalització permet oferir una sèrie d'avantatges per al lector, com seria el d'incloure-hi enllaços. Molt bé, eixe el primer que apareix, el d'incloure-hi, el faria referència a l'avantatge. L'avantatge d'incloure enllaços. Molt bé, eixe el fa referència a l'avantatge. I el i està substituint al llibre. Clar, incloure enllaços on? Al llibre. Al llibre. Bé? Les altres combinacions no són correctes, ja que no posen en el primer, no s'apostrofaria el pronom feble el i en la C uneixen els dos i no és correcte. En la pregunta número 23, l'opció correcta és la C, a sota. A sota, que és un sinònim de davall. Baix no és correcte, ja que baix és una cosa més física. Quan una persona o alguna cosa té una alçària inferior i a davall, aquesta expressió no existeix. Davall amb la preposició a davant no és correcte. La pregunta número 24, l'opció correcta és la C, afronta. Afronta, que és un sinònim de resistir. Si mires el context, és la que millor queda, ja que a cara seria com confronta i no encaixa, ja que seria una cosa més agressiva, i enfronta és quan una persona es posa front a front. Bé, dins del context
la que encaixa és afronta. La pregunta número 25, l'opció correcta és la B. De literatura sempre n'hi haurà. Molt bé, per què és la correcta? Perquè així posa de literatura, coma, sempre n'hi haurà. En l'oració que comença amb sempre, hi haurà, quin seria el complement directe? Què hi haurà? Literatura. Aleshores, el complement directe és el que està substituït pel pronom feble en. I així, en el començament de l'oració hem de posar de literatura, no literatura i ja està sense cap preposició. Aleshores, l'opció A no seria correcta, sobretot perquè li faltaria una coma entre sempre i mi, perquè no pot estar el pronom feble en la mateixa oració en què està allò que substitueix. Això és el que s'anomena un pleonasme. Aleshores, en la A hi hauria un pleonasme per falta de la coma i en l'opció C faltaria el pronom feble, ja que en aquesta oració faltaria el complement directe. Bé? Molt bé, passem al segon exercici i el text que trobem és aeroports, espais de consum i consum de l'espai. Molt bé. Comencem amb la pregunta 26, que l'opció correcta és la A, en si. Així llegeix el text, diu dels aeroports com a elements atractius en si. En si. Fixa't que està parlant d'aeroports, elements atractius, és a dir, tot allò que està escrit abans és masculí plural. Aleshores, en si mateix no seria correcte perquè no concorda, no hi hauria concordança, i en si amb accent no és correcte perquè no ens fa falta el si amb accent. Té una altra funció, el si amb accent. Aleshores, l'opció correcta és la A. En la pregunta número 27, l'opció correcta és la C, no lloc amb guionet. És una pregunta de lèxic perquè no lloc, com bé diu el text, és un mot que va popularitzar Marc Auge i que significa un espai en què l'ésser humà roman anònim. És un concepte un poc especial, per tant, és una paraula de lèxic perquè porta guionet. La pregunta número 28, l'opció correcta és la A, dadaistes francesos. És una pregunta de grafies i d'ortografia, ja que dadaistes no té dièresi i francesos només porta una S. La pregunta número 29, l'opció correcta és la B, el prosceni on. Per què és el prosceni? És una pregunta de lèxic. El prosceni és aquella part dels teatres que està abans de l'escenari, no? L'avantsala no seria correcte perquè l'han escrita en guionet i no em portaria. I el rerefons, per context, no queda bé. Aleshores, el prosceni on. La pregunta número 30, l'opció correcta és la C, de què, amb accent obert, és una pregunta de relatiu, ja que en aquest cas necessitem un relatiu tònic. Si vas a l'oració, posa es manifesten importants processos socials de què són protagonistes. Així també podria ser correcte dir dels quals. Podríem dir importants processos socials dels quals són protagonistes. Bé, ja que necessitem un relatiu tònic i l'opció B seria com un fals relatiu, a més té un pronom feble en l'opció A i B han posat un pronom feble que no fa cap falta. La pregunta número 31, l'opció correcta és la B. Només cal recordar. Per què és la correcta? Doncs perquè en l'opció A no està ahí un infinitiu. En valencià no mai hem d'escriure un infinitiu a soles. Sempre ha d'anar acompanyat o d'una perífrasi verbal o amb l'expressió el fet de. El fet de recordar o cal recordar o s'ha de recordar. Però això de posar un infinitiu a soles hem d'evitar-ho sempre. L'opció C no seria correcta perquè no està fent referència a un verb pronominal, no necessitem el pronom. Només cal recordar.
En la pregunta número 32, l'opció correcta és la A, el protagonista mateix. Així podríem tindre dubte entre la A i la B, però si vas al text, fixa't que posa el. Davant del número 32 posa el, per la qual cosa està fent referència a masculí singular. I per això és la A i no la B. I l'opció C seria un castellanisme. La pregunta número 33, l'opció correcta és la B, als uns i als altres, perquè sempre aquesta expressió ha de portar article en el primer component i en el segon també n'ha de portar. La pregunta número 34, l'opció correcta és la A, arran dels, ja que l'opció B, ahí li faltaria la preposició, i arrel dels, això seria un castellanisme. La pregunta número 35, l'opció correcta és la C, de l'11S. Bé, és una paraula que s'ha establert que s'escriga així, no és un anglicisme, per això no ha d'anar entre cometes ni en cursiva, i tampoc porta guionet. És una pregunta de lèxic un poc especial i aquesta era difícil. La pregunta número 36, l'opció correcta és la B, socs perquè fa referència als mercats àrabs i no porta ni accent diacrític ni s'escriu amb Z. La pregunta número 37, l'opció correcta és la A, SIC, entre parèntesi. També seria correcte escriure SIC entre claudàtors. Molt bé. Quan s'utilitza SIC? SIC s'usa quan s'escriu una paraula equivocada o que no és normativa, però que l'escriptor posa SIC per indicar que no és que sigui un error, sinó que s'ha fet amb tota la intenció. Així, si vas a l'oració, posa espais agradables desconflictivitzats, que aquesta paraula realment no existeix, no és una paraula normativa, però l'escriptora l'ha escrita amb tota la intenció, bé? Perquè així s'entén l'argument que ella vol donar. Però que té clar que no és una cosa normativa, per això ha posat la paraula SIC al costat. La pregunta número 38, l'opció correcta és la C, palesen un transvasament. És una pregunta de grafies, ja que palesen del verb palesar només porta una S i transvasament porta NS. La pregunta número 39, l'opció correcta és la B, infraestructura, és una paraula amb prefix i s'escriu tot junt. La pregunta número 40, l'opció correcta és la A, a tall d'exemple. Així tenim una pregunta de connectors i hem de fixar-nos quina funció necessitem del connector. A tall d'exemple és un connector que dona un exemple, mostra que tu vols començar a enumerar algun exemple d'allò que has dit anteriorment. D'altra banda, seria un connector d'afegir informació que no el necessitem i encara que seria un connector de contraposició i en el text no estan contraposant cap informació. Molt bé, passem a la pregunta número 41, que l'opció correcta és la A, no gaire, ja que no gaire és un sinònim de no molt. Bé? I així seria l'única correcta, ja que les altres serien incorrectes, perquè el gaire només podem usar-lo en negació. La pregunta número 42, l'opció correcta és la C, la facturació, ja que en anglès que diem el checking, això en valencià es diu la facturació. La pregunta número 43, l'opció correcta és la C, plusvàlues, és una paraula de lèxic. La resta, la B i la A, no serien correctes. La pregunta número 44, l'opció correcta seria la B, i ha repercutit negativament en. Molt bé. Per què? Perquè així tenim en la B la preposició en, repercutit negativament en. Si mires el text, com continuaria l'oració? En les condicions laborals. És a dir, ha repercutit negativament en alguna cosa. I l'opció C té la preposició a, que ahir seria correcte si alguna cosa haguera repercutit negativament a algú, però no és el cas.
i l'opció és incorrecta perquè està en gerundi i ja hem dit que sempre hem d'evitar els gerundis. I la pregunta 45, l'opció correcta és la naïf, és una pregunta de lèxic, ja que naïf ve de lèxic i de grafies, ja que s'escriu amb F i dièresi, perquè ahir hem de trencar el diftong. Així que bé, espero que t'hagin quedat clares les respostes, sobretot els perquès. Gràcies per quedar-te fins al final del vídeo i ens veiem pròximament. Adeu, adeu!